42 dies exigint llibertat. Durant la resta de l'any 1972 i tot al llarg de l'any 1973, Xirinacs participa activament en la lluita sociopolítica de Catalunya. Els fets, les declaracions, les preses de posició no paren de succeir-se. La concentració a Sant Cugat del Vallès, 10.000 persones, enforteix la seva renovada esperança. En aquest context, pren part a la reunió de la permanent de l'Assemblea de Catalunya que tingué lloc a les dependències de la parròquia de Maria Mitjancera de Barcelona. Els fets són prou coneguts. Pistola en mà, la policia agafa i empresona 113 participants, entre ells Lluís Xirinacs. El disgust és enorme a Catalunya i a fora en saber-se l'empresonament de 113 demòcrates catalans. La policia, a fi d'evitar-se problemes, deixa en llibertat en Xirinacs i un altre sacerdot, atesa la seva condició. Les manifestacions populars se succeeixen a Catalunya en actitud de protesta. Concentracions a Granollers, Vic, l'Ametlla. Assabentat pels amics que la policia estava autoritzada a agafar-lo, Xirinacs decideix esperar-los al nou pis que té a Barcelona amb la porta oberta. No té por de cap de les conseqüències que puguin arribar-li. És traslladat a la Model de Barcelona. A partir d'aquí, Xirinacs escriu l'espectacle obsessiu, Diari de presó, 1974. I retroba tots els companys agafats a Maria Mitjancera, que s'havien negat a pagar les multes governatives, com fou també la seva actitud. Prèvia consulta amb els companys empresonats, emprèn la seva darrera vaga de fam, fins i tant els 113 no es trobin en llibertat. Tots acaben sent alliberats, fora d'ell, que després d'aturar la vaga de fam l'11 de gener de 1974, després de 42 dies, roman a l'Hospital Penitenciari de Carabanchel en presó preventiva, tot esperant el judici que tenia pendent i el qual anteriorment no s'havia presentat.